El Club Bàsquet Les Franqueses ha donat per tancada la temporada aquest diumenge. Ho feien amb una diada de jocs i un dinar de germanor amb tots els equips del club. I un cop arriba el mes de juny, és moment de fer balanç. El primer equip masculí, que l'any passat pujava dues categories gràcies a gestions administratives del club, no ha aconseguit la permanència i ha baixat, mentre que el sènior femení ha assolit l'ascens. Hem estat en una categoria superior a les nostres possibilitats, però bueno, els nanos han tret experiència de cara a la temporada que ve. Les nenes molt bé, les nenes estem molt contents perquè han assolit la segona, cosa que ens ha alegrat molt. I els equips inferiors positius perquè han anat col·laborant i ajudant en els equips grans. Aquest any l'entitat ha tancat el curs amb 7 equips i una vuitantena de jugadors. De cara a la propera temporada tenen previst fer alguns canvis i podrien passar de 7 a 6 equips. Hi haurà equips més reforçats, potser prescindirem d'algun, però tindrà els equips més reforçats i amb més implicació per part dels companys, bueno, dels jugadors. On segur hi haurà novetat serà en categoria femenina. Estan treballant per configurar dos equips sènior per fer front a la nova categoria i serà Manel Sánchez el seu nou entrenador. És un repte que vam iniciar amb l'Albert Pérez, que és el coordinador aquí de les Franqueses, per intentar fer dos sèniors femenins, ja que s'ha assolit la segona catalana aquest any, intentar fer dos sèniors perquè bueno, la fita ho demanava i bueno, doncs estem intentant tancar el sènior A i sènior B per la propera temporada amb un repte doncs, bueno, molt il·lusionant. Aquest és el segon any que el pavelló municipal de Corró d'Avall acull la festa de cloenda del Club Bàsquet Les Franqueses.